balls que no són molt difícils, els pot fer tothom. L'únic que són una miqueta llargs i tenen 2 o 3 parts, però bueno, ho explicarem a poc i a veure si us animeu a fer-los. El primer és amb la peça Alone, de l'Alan Walker i l'Ava Max. I té com 3 parts. Una primera part, una segona que veureu que és una miqueta més lenta i una tercera part que hi ha com uns saltets, uns ponis, uns triples enrere. I això es va repetint. Es fa 2 cops la primera part, 2 cops la segona, 2 cops la tercera. Després es fa un cop la primera, es fa 2 cops la segona i 4 cops la tercera. En fi, jo us ho aniré marcant i fent. Us ho explico d'esquena. I anem a la primera part, que és molt senzilla. Fem punta davant, muntatge amb la dreta davant, creuada, 1, costat 2, i per darrere, amb 2 temps, fem un pas de voler, que diem, a darrere, 3, creuant la dreta darrere, i pes sobre la dreta, 4. Això és un temps, un pas de voler es fa en 2 temps de música, en temps sincopat. Fem 1, 2, i el pas de voler, 3 i 4. Ara faig com els talons i les cadires cap a la dreta, en twist, 3 vegades, talons 1 i 2 i 3, i 3 més, primer cap a l'esquerra, baixant braços a baix. 1 i 2 i 3. Sí? O sigui, això serà 1, 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8. Ara faig pas sobre la dreta, un gran batman amb l'esquerra creuada, 2, pas amb l'esquerra 3, i creuem la dreta, assenyalant amb el braç de dret a davant. 4, fem un pas amb la dreta aquí, 5, girem sobre el peu esquerre, mitja volta, 6, 7, i torno a quedar, 8. Això és la primera part acabada. I això ho faríem 2 cops. Fem des del principi, 1, 2, 3, i el twist. 5 i 6, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, pivot. 6, 7, repetim tot. 1, 2, 3, 4, talonet, 5 i 6, 7 i 8. Pas, gran barman, pas darrere, girem, 6, 7, 8. Anem a la segona part, que és la més lenteta. Fem un gest box, creuant la dreta i braç contrari esquerre aquí amb la mà ben oberta. 1, 2, i ara braç dret a dalt, 3, amb puny tancat, 4. Els peus simplement fan creuar davant, darrere, costat i davant. I els braços fan obrim al contrari, obrim contrari, a dalt mateix, i a davant amb el pas amb la dreta, com hem fet abans, un pivot girant mitja volta, obrim braços a poc, això seria des d'aquí, 5, 6, 7, 8. Sí? I ara, tinc la dreta darrere, faig un pas a la dreta, posem la mà dreta aquí a l'esquerra, flexionem cama dreta, l'esquerra s'estira amb una miqueta, com en un arabès, braç esquerre dona la volta per davant, obrim darrere i ho faig amb l'esquerra igual, 5. Cama dreta dalt, 6, 7, 8. Sí? Això seria la segona part, ja acabada. Torno a fer la segona part, és la de creuar gest box 1, 2, 3, 4, a poc, 5, 6, 7, 8. A dalt, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I ara fem la tercera part, que és la més saltadeta, fent amb la dreta darrere 1, 2, 3, amb l'esquerra 1, 2, 3. Com uns triples anant enrere viatjant, el poni galops. Braços pugen amunt, i 1, 2, 3, i obrim cames. Obrir, tancar, sí? 2 vegades, com 2 jumping jacks. I teníem els braços a dalt de fer aquests triples enrere. Quan obrim cames i tanquem, els braços baixen a poc, 3, 4, i aquí diem no. Quan aquesta part saltadeta ho fem només 2 cops, ho farem de cara a un front, de cara aquí. Però ja després, el segon cop, es fa 4 cops i ho farem un cop a cada paret. O sigui, la següent vegada seria 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6 i pam, pam, pam. Ara ho farem de cara aquí, pam, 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 pam. Ara de cara aquí, els 4 cops, quan ho fem 4 vegades, i ara de cara aquí. Després de fer això,
La tercera part aquesta més saltadeta 4 vegades i hi ha 16 temps d'improvisació que en diem, que és que m'invento el que vull, podeu ballar el que vulgueu. Doncs jo faig 1, 2, m'ho invento 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i d'aquí, després de fer aquesta impro, una miqueta aquests 16 temps, que no és molt tros, tornaríem a repetir aquesta part lenta 2 vegades i el dels saltirons girant a 4 parets. O sigui, la seqüència la lliguem una mica amb la frasejat de la peça musical. És una mica complicat, però ja veureu que no és difícil. Jo us ho aniré fent. O sigui que hem quedat 2 vegades la primera part. La, 2 cops aquesta part. Que aquesta acabava aquí, al pas i giro. 2 cops aquesta. Després fem 2 vegades la part aquesta més lenteta. També pas i giro, cap a la dreta, 3 passes i amb l'esquerra igual. I després ve aquesta part dels fonis, sí? Obrir, tancar, pam, pam, que això ho fem el primer cop 2 cops. I després ja tornaríem a començar amb aquesta part que només es fa una vegada, sí? Després, i 2 vegades la lenta, 4 vegades girant i el tros inventadet, 16 temps d'improvisació, ens inventem el que volem, i repetim 2 cops per lenta i 4 vegades la dels saltirons. A veure, si ens sortim provem amb música, us ho feia de cara? Sí? Sí. Sí, recordem, cama dreta creuada per davant, 7 i 8. Els talonets, 1, 2, 3. Pas i gran bandmat. Girem. Repetim aquesta part. Pas i gran bandmat. Girem. I anem a la part més lenteta. Ja els 2. A la dreta. Amb l'esquerra. Repetim aquesta part. Pas a la dreta. I anem a les 2 parts saltadetes enrere. Obrim, tanquem. Repetim. I comencem de nou. Compte. Primera part. 3 i 3. Pas gran bandmat. Girem, pivot. I atenció, part lenta. 2 vegades. Cap a la dreta. Esquerra. Repetim aquesta. Gran, ben gran. Dreta. I atenció, pas colpada a 4 parets. La primera encara aquí. Girem. Girem. Últim. I ens inventem 7 temps. Començo. Primera part. Perdó, la lenta. Sí, 2 vegades. Part lenta, dreta. Repetim aquesta part. Un llevat aquí, Dreta. I la part al dreta, 4 vegades. Girarem, també. Girem. Bé, doncs ara anem a fer el ball amb la peça de The Other Side, de la banda sonora de Trolls. També farem el frasejat de les
2 parts sencer, 2 vegades. Comencem amb la cama dreta, marcant, això en diem taustrat, mitja punta, em cadira una miqueta, baixar taló, mitja punta, baixar taló. Quan faig mitja punta amb el peu dret, la mà esquerra va al contrari aquí davant de la cara, i al baixar taló baixo el braç. Fem 2 vegades. Dreta, 2, 3, 4, un roc davant, amb la dreta, pujo braços, 6, un pas lliure enrere, 7 i 8. 1, 2, 3, 4, dreta davant, darrere, 7 i 8. Trec la cama esquerra i faig pas, amb braços aquí al costat, empenyant les mans, canvio pes a la dreta, 2, i ara faig conxacent davant amb l'esquerra, 3, 4, caminem enrere, 5, tornem al lloc, 6, 7, i ho repetim tot, 2 vegades aquesta part, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pas a l'esquerra, 1, dreta, 2, xassé, 3 i 4, camino, 5, 6, 7, 8. Ara caminem 2 passos endavant, 1, 2, obrim cames, 3, i el 3 posem la mà dreta sobre l'esquerra i el 4 giro les mans, com si estiguéssim aquí així emmanillats, la dreta sobre l'esquerra, 4. I 1, 2, 3, 4, ajuntem la dreta cap a l'esquerra, obrim colzes amb punys tancats, 5. Girem el cos i les cames fan com un petit salt cap a l'esquerra, 6. I un molxens darrere, 7, 8. Giro cap a l'esquerra i faig caderes, 3, 2 caderes, 3, 4, i d'aquí faig una volta de llapis, el pas el fa a la dreta, girem sobre la dreta amb la cama esquerra estirada, puc estirar braços a dalt, o deixar els braços com vulgueu, 7 i 8, Torno des del principi fins aquí. Aquesta seria la part que fem 2 vegades, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, xassé, 3, camino, 5, 6, 7 i ho repetim. 1, 2, 3, 4, davant, 6, 7 i 8, obrim esquerra, dreta. Xassé, caminem, 5, 6, 7, poso les mans, camino primer 2 passos, obrim mà dreta dalt, esquerra, 5, 6, darrere, caderes, 3, 1, 2, 3, 4, el llàpis, 6, 7, i ve la part una miqueta més mogudeta, creuem cama dreta, 1, molxengi, 2, 3 i 4, genolls, 5, 6, baixo, 7, 8. Ara diu running, correm, la música. L'esquerra s'acosta a la dreta i el primer pas el faig amb l'esquerra. I la dreta va dalt, estic aquí en pes sobre la dreta. Faig peu dreta dalt, 1, 2, 3, molxenys i 4. D'aquí salto, fent uns salts amb peus junts, una volta sencera cap a la dreta, 5 i 6, obro, 7, 8. I un cap a la dreta, 2, 3, 4 temps fins aquí, mans sobre el junt en dret. I ara cap a l'esquerra, 5, 6, 7, 8, i anem enrere a poc, 1, pujant braços, 2, 3, 4, 5, baixo braços, 6, 7, 8. I ara venen uns bàsics, uns banys, combinats amb unes voltes. Fem pas, 3 passos a la dreta, 3 passos a l'esquerra, i aquí girem per fer un bany, girant, a la dreta piquem una vegada, i a l'esquerra piquem 2 cops de mans. Perdó, I repetim, el bany cap a la dreta, mans sobre el junt en dret, cap a l'esquerra, i al fer la volta giro, i canviem de front. Volta cap a la dreta, piquem una vegada, cap a l'esquerra, piquem 2 cops. Això estaríem de cara aquí d'esquena. I aquí ja s'acabaria tot el ball, I això es repetiria una altra vegada. Anem a fer la part més, l'última part més saltadeta, 2, 3 i 4, 5, 6, 7. Correm, el peu dret a dalt, 1, 2, 3 i 4, la volteta amb peus junts, obrim, 7, 8. I de l'esquerra vaig cap a la dreta, 4, 5, 6, 7, 8. D'aquí faig enrere.
1, 2, a poc, 3, 4, baixem braços, 5, 6 i ve la part dels bàsics. 3 a la dreta, 4, 5, 6, 7 i la volta. Giro, 2, 3, 4, piquem 2 cops i repetim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, volta, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sí, i d'aquí ja tornaríem a començar tot. A veure com ens hem quedat girats. Si féssim els bàsics de cara, ja us ho faré de cara amb la música ara, farem els 3 cap aquí, 3 cap aquí, volta, pico aquí, volta, pico allà. I ara 3 cap aquí, en aquest bany ja he girat també un altre cop, perquè hem de fer els 4 parets. I ara sí, i 2. I aquí tornaríem a començar tot el ball. Després de fer 2 vegades tot, es fa una vegada el tros aquest del principi, però sense 16 temps. Sense aquest tros. Es fa només una vegada això, la primera part, sí. Step, chassé i volta cap aquí. Això sempre ho fem 2 vegades. I després ja passaríem a fer aquesta, més saltadeta, sí, això al final de tot. I acabaríem amb els bàsics, els banys i les voltes picant de mans. Provem amb música. Segur que us sona la cançó. 3, 2, 3, 4. A l'esquerra. Ja has fet. Volta camino. Repetim aquesta part. Les mans. Darrere cadires, 3. Volta llapis. Part més saltadeta. Running. Volta. Poc a poc. I anem enrere, caminem poc a poc. Baixo. Alta. Dreta, esquerra. Volta, girem. Volta, giro, deixem aquí. Comencem de nou tot. Caminem. Repetim aquest. 2 passos i enganxem muñeques. 3. Llapis, volta. Dreta davant. Saltem. 1, 2, 3, soltera. I enrere. Banys. Volta, giro. Volta, girem. Oberta, la primera part, més. 2 vegades, igual que sempre. Repetim aquesta. I anem a la part saltadeta, creuem per davant amb la dreta. Salto. 3 punxins, volta. Vai. Volta. Piquem de mans. 2. Volta i piquem. Gràcies, que balleu molt.